Jo senzillament és que jo vaig patir abusos quan era petita i ho vaig parlar quan tenia uns 32 o 33 anys, no recordo exactament l'edat, i el que sí recordo és que totes les meves vivències en aquell moment, després d'haver-ho verbalitzat, va ser desesperant, és a dir, que no vaig trobar ni el recolzament ni per part dels experts no entenien res i em vaig sentir molt frustrada i molta ràbia de que no em podia ajudar ningú. I aleshores em va sorgir la idea de que segurament que hi havia més gent que li havia passat, no n'era ni molt menys conscient de la quantitat que era en aquell moment. El problema quan parles d'adult és que portes tota una vida al darrere que hagués pogut ser molt millor del que haurà sigut i que a més, si tu vols denunciar, moltes vegades el delicte prescrit, amb la qual cosa el que fem és que aquella persona que ha abusat, al no poder-lo denunciar ni jutjar, continuarà estant al carrer i molt probablement abusant de nou. La persona que aixeca el cap i parla d'abusos a vegades queda estigmatitzat per aquest tema i té molts problemes col·laterals que ho compliquen tot més. Jo crec que anem cap a que a través de tot i entre tots aconseguim aquesta maduresa, aquesta maduresa social, com perquè aquest tema tingui el tractament que es mereix, ni més ni menys, i que no ens faci tanta por. La lluita és que l'abús sexual estigui damunt la taula, no avui perquè han explotat els maristes, no demà perquè ha explotat una altra cosa, sinó com a tema recurrent de prevenció i de protecció dels nostres nens i nenes en tots els àmbits. Des de fora un ho veu molt clar, de que no, s'ha de denunciar perquè tal, i des de dintre, a vegades des de la pròpia persona no és tan fàcil. El que passa és que aquí també hi ha un motiu extern a la pròpia víctima o a la pròpia família, que és que si els processos judicials no fossin tan traumàtics ni tan revictimitzants, potser no seria tan bé de decidir si ho fem o no ho fem perquè la gent ho faria més. Per tant, la responsabilitat és coral, no és individual. O sigui que, clar, el que no podem fer és, per no fer alarma social, no dir la realitat de les xifres, i les xifres són aquestes. I no es tracta d'alarmisme, sinó es tracta de responsabilitat, res més.